Arranjaments de totes les peces, és el que porta, descarrega tot l'equip, el pare, el monta, fa que soni i no diu res durant tota la cantada. Però una persona que era molt estimada a les Rambles, era un personatge emblemàtic allà. Resulta que nosaltres portem aquesta peça perquè entre una de les coses resulta que hi ha una anècdota de la seva vida que nosaltres la traiem a partir de que fa 2 anys a les Rambles hi va haver l'atemptat. Doncs a nosaltres ens va recordar que la Mornius era durant la Guerra Civil, per allà l'any 39, doncs anava més amunt de les Rambles, anava cap al Passeig de Gràcia, en un moment en el qual hi havia un enfrontament de tiroteig entre la que els de la FAI, els de la CNT, no sé qui eren, s'estaven disparant. Però la Mornius, ella va passar per mig d'ells i es van parar. Van parar de disparar. I quan va acabar de passar, li van tornar. O sigui que la Mònius ja en aquella època no tenia por. No tenia por és l'eslògan que van dir el dia aquest. I per això recordàvem la Mònius i ara doncs, tindré l'ocasió d'escoltar-la i cantar-la. Sí, i cantar-la perquè segur que la coneixeu, la cançó. Del seu nom famós hem fet tradició i per tots nosaltres remembrança d'un passat i sens dubte ja mai més serà oblidat. De les rondes a les rondes, amb un gest atribulat, a la gent feia somriure, de fer cara de seu art. La Mònius, que veus pintar, plaça Pedró, soleta veien passejar. La Mònius, a la riba de la bucaria, ens comprava uns cavallers per adornar el seu cabell. Pasco que tot, galants piropos va escoltar. La Mònius d'un gran record, ciutat comtal, per sempre més tindràs la Mònius immortal.
És aquest, aquest és l'artista. No sé, va, s'ha cremat. Hòstia, això de començar a escalfar-se. I ja, clar, ja arribarà. Vosaltres sou veteranos, sí. Com jo. Vine a la Garça. No sé si hem de tirar un tibon per fer-li. La mandarina, la mandarina. Una madalena és dolça, no, dolça que no li donem. Hola. Molt bon dia, Andreu. Ja però ja. Vinga, som-hi! Amunt! Mitjó ben tibat, eh? Mitjó ben tibat. Ui, no, no, gaire. Estic fent la... Adéu. Gràcies. Vinga, endavant! Bon dia. Adéu, bon dia. Bon dia. Sí que sou tropa, eh? Hola. Hola, bon dia. Sou els últims? Sí. Tu ets, ets l'últim? No, veu una noia darrere. Tu? Vale, endavant. Vinga, bona sort. Merci. Anem a fer l'últim avituallament. Vinga, endavant!
Home, els que sortiu a la pel·lícula l'any que ve no pagareu l'arròs. Bueno, és el que hem fet i que va a les festes. Sí, no? Sí. Quan pagues 1 euro, tota la petita, la petita, la petita. L'any que ve no pagueu perquè sortiu a la foto, eh? Hola. Hola.
que no és un joc. Fina!